Mira com vas vestida. Què penses fer quan vegis el teu germà? Au, va, sisplau, maca, amaga aquest objecte tan perillós. Tranquil·la, nena, no pateixis. Pots estar segura que el teu germà et vindrà a trobar. Mira com vas vestida. Què penses fer quan vegis el teu germà? Au, va, sisplau, maca, amaga aquest objecte tan perillós. Tranquil·la, nena, no pateixis. Pots estar segura que el teu germà et vindrà a trobar. He sentit que s'obria la porta. De sobte he començat a pensar que potser te n'havies anat i estava molt amoïnada. A la nit em va semblar que tenies fred i vaig pensar de posar-me a dormir més a prop teu. He sentit que s'obria la porta. De sobte he començat a pensar que potser te n'havies anat i estava molt amoïnada. A la nit em va semblar que tenies fred i vaig pensar de posar-me a dormir més a prop teu. Si li haguessis demanat perdó quan us vau dir adéu, no hauries patit tant durant aquests 3 dies. Té, aquí tens el seu número de telèfon. Si tant et preocupa, per què no li truques? Si li haguessis demanat perdó quan us vau dir adéu, no hauries patit tant durant aquests 3 dies. Té, aquí tens el seu número de telèfon. Si tant et preocupa, per què no li truques? I què més? Ara ens toca a nosaltres. A aquesta hora teníem el camp reservat. Voleu parar de queixar-vos? El que hem de fer és jugar al partit i prou. Ets un tio molt guai, eh? Per ser un paio tan petit. I què més? Ara ens toca a nosaltres. A aquesta hora teníem el camp reservat. Voleu parar de queixar-vos? El que hem de fer és jugar al partit i prou. Ets un tio molt guai, eh? Per ser un paio tan petit. Què en farem d'ell? Com compensarà el que ha fet? Com el podríem castigar? Quantes collonades en tan poca estona? És normal que intentis protegir-la si és de la teva família, però jo no em crec res del que has dit. A mi no m'has convençut. Què en farem d'ell? Com compensarà el que ha fet? Com el podríem castigar? Quantes collonades en tan poca estona? És normal que intentis protegir-la si és de la teva família, però jo no em crec res del que has dit. A mi no m'has convençut. Ai, que contenta que estic aquest matí. Esmorzant així tots plegats semblem una família, oi? Però moltes vegades després es posa malalt, com ara. I per això no li agrada gaire prendre forma divina. Ho passa molt malament. Ai, que contenta que estic aquest matí. Esmorzant així tots plegats semblem una família, oi? Però moltes vegades després es posa malalt, com ara. I per això no li agrada gaire prendre forma divina. Ho passa molt malament. Hola, benvinguts. Salut, senyoretes. Per què em mires així, tu? Tens ganes de baralla? Guanyarà qui s'acabi primer tots els plats del banquet, dels entremesos a les postres. Vostès són les meves promeses. Esperaré la seva visita amb candeletes. Hola, benvinguts. Salut, senyoretes. Per què em mires així, tu? Tens ganes de baralla? Guanyarà qui s'acabi primer tots els plats del banquet, dels entremesos a les postres. Vostès són les meves promeses. Esperaré la seva visita amb candeletes. Però què dius? Les regles diuen ben clar que els alumnes de primer han de portar tot l'equip abans de poder-se entrenar. Això mai! El meu objectiu és ser inspectora de policia com ell. Per això m'haig de familiaritzar amb les escenes dels crims. Digue-li, va, que la policia depèn de mi! Però què dius? Les regles diuen ben clar que els alumnes de primer han de portar tot l'equip abans de poder-se entrenar. Això mai! El meu objectiu és ser inspectora de policia com ell. Per això m'haig de familiaritzar amb les escenes dels crims. Digue-li, va, que la policia depèn de mi! I què més? Quina mena de fantasmes hi viuen? Potser hi passen coses paranormals, oi? Ai, quina emoció! Què més en saps? Et
dic que parla, i a més riu, i és molt simpàtica. No, no és cap al·lucinació. I què més? Quina mena de fantasmes hi viuen? Potser hi passen coses paranormals, oi? Ai, quina emoció! Què més en saps? Et dic que parla, i a més riu, i és molt simpàtica. No, no és cap al·lucinació. I aquell que és tancat allà s'hi queda per tota l'eternitat dormint i sense poder-se reencarnar mai més. La meva espasa està lluny de ser perfecta, però pot arribar a ser molt esmolada, tant com els límits de la meva ànima ho permetin. I aquell que és tancat allà s'hi queda per tota l'eternitat dormint i sense poder-se reencarnar mai més. La meva espasa està lluny de ser perfecta, però pot arribar a ser molt esmolada, tant com els límits de la meva ànima ho permetin. I aquí, la barba! Em fa el mateix efecte que un massatge amb vibrador. Has de pensar que envies la pilota al cel. Saps què fan els bons batedors? Interioritzen la jugada abans de colpejar la pilota. S'imaginen com la picaran i on l'enviaran. I aquí, la barba! Em fa el mateix efecte que un massatge amb vibrador. Has de pensar que envies la pilota al cel. Saps què fan els bons batedors? Interioritzen la jugada abans de colpejar la pilota. S'imaginen com la picaran i on l'enviaran.